Molt bé, molt bona tarda a tothom, molt bona tarda a tots els alcaldes i alcaldesses, regidors, diputats i diputades de la Diputació de Barcelona i òbviament també a la presidenta de la Diputació i al vicepresident de la Diputació. Gràcies per assistir avui aquí al Consell Comarcal en aquesta presentació que feu dels diferents programes de la Diputació de Barcelona. Benvinguts a casa vostra i mai més ben dit en el cas de la presidenta, perquè aquest és el seu Consell Comarcal i per tant aquí ha passat moltíssimes hores juntament amb els diferents companys de la comarca. Mireu, a mi m'agradaria explicar tres coses des d'una triple condició. La primera cosa que m'agradaria explicar és ara com a alcalde d'un municipi situat aquí al Vallès Occidental i crec que parlo en nom també de la resta d'alcaldes i alcaldesses de la comarca i és agrair a la Diputació de Barcelona no només els esforços que, com veurem i després ens explicaran, estan fent per tal de poder incrementar les dotacions econòmiques en els diferents programes de concertació de la Diputació de Barcelona, sinó també un agraïment merescut als que potser portem ja una mica més de temps com a alcalde. Sabem que la passada legislatura va ser una legislatura molt complicada, molt complexa, en una situació de crisi econòmica important i que precisament gràcies als diferents programes de concertació de la Diputació, gràcies als programes específics que es van habilitar, vam poder tirar endavant en situacions d'emergència que ens trobàvem en els nostres ajuntaments, a les nostres viles, pobles i ciutats. La segona qüestió que m'agradaria també agrair, en aquest cas és com a president del Consell Comarcal, és el fet que s'habilitin també instruments específics pel propi Consell Comarcal i per la resta de Consells Comarcals de la província de Barcelona i també l'habilitació de programes específics també cap als municipis petits. La nostra és una comarca complexa, a vegades existeix una visió una mica distorsionada del que és el Vallès Occidental. Al Vallès Occidental tenim municipis com el que presideix el Juli Fernández de més de 200.000 habitants o l'Ajuntament de Terrassa amb una població una mica més gran que em sembla, tenim una mica més d'habitants que no pas Sabadell, tampoc entrarem en rivalitats ara. I després tenim municipis petits, molt petits, tenim municipis com Rellinars amb 750 habitants aproximadament, o Gallifa que em sembla que està als 215, o sigui, la realitat és molt diferent segons el lloc a la comarca on estiguis ubicat i per tant, per tal de poder garantir aquesta equitat territorial, per tal de poder garantir que els mateixos serveis que s'ofereixen a Rellinars siguin els mateixos que s'ofereixen a poblacions mitjanes i grans de la comarca, això és necessari de poder complementar amb programes específics que gràcies a la Diputació de Barcelona es poden tirar endavant. Jo crec que no només es tracta de mantenir la quantitat i la qualitat dels serveis, sinó que gràcies a la Diputació, de fet, podem parlar de la pervivència dels mateixos municipis en moltes ocasions. I finalment també m'agradaria, en aquest cas com una condició ja deixada, com a exdiputat també de la Diputació de Barcelona, agrair el fet que s'hagin desplaçat en el territori. La Diputació és un lloc en el qual, si un vol, es pot trepitjar molta moqueta, però també, si es vol, es pot trepitjar molt territori. I per tant, el fet que avui hagueu tingut a bé no només la presidenta i el vicepresident, sinó la resta de diputats, de poder-vos desplaçar, en aquest cas, fins a les instal·lacions del Consell Comarcal, per nosaltres, en el fons, no deixa de ser un elogi i un reconeixement, també. Sabem que esteu fent molts quilòmetres aquests dies, ens consta, jo que tinc un diputat al meu poble, el Rafa Humet, sé que jo diria que no fem mai tants quilòmetres com fins ara, no? I que, per tant, això demostra també de la implicació que tenen respecte a la província, respecte als pobles i ciutats, aquests 300 i escaig pobles i ciutats de la nostra demarcació. La política no només es fa a través de programes, no només es fa a través de pressupostos, no només es fa a través d'inversions, la política també es fa en gestos i els que estem aquí presents, els alcaldes i alcaldesses, entenem el dia d'avui també com un gest que esteu fent cap a tots nosaltres i que per tant el valorem i l'agraïm, especialment sent un divendres a la tarda. Sense més, passo la paraula a la presidenta.
Moltes gràcies, Ignasi, president del Consell, saludar també al vicepresident primer de la Diputació que ens acompanya. Vull especialment agrair als diputats de la comarca que avui ens hagueu acompanyat. La veritat és que és un goig veure'ns aquí, trobar-nos aquí amb... Som de diferents grups polítics, diferents colors polítics, però avui ens trobem per conèixer els instruments que han de permetre més i millor inversió a la nostra comarca de la mà de cada un dels ajuntaments. Per tant, vull saludar l'Isaac Albert, el Rafa Humet, el Quim Duran, el Carles Rodríguez i l'Anna del Frago, que tots ells són diputats per la nostra comarca. També saludar, evidentment, alcaldes, alcaldesses. Potser som els alcaldes i alcaldesses a qui veig més sovint, perquè jo crec que vaig ser presidenta de la Diputació i automàticament l'Ignasi em va fer venir per ja tenir una trobada de Consell d'Alcaldes i començar a parlar de diferents qüestions que ens preocupen. I una de les qüestions, i en tot cas l'anuncio primer i després entrarem en la sessió que teníem preparada, era precisament la de la preocupació per les beques menjador. Aquesta és una preocupació que els que heu sigut responsables de l'àrea d'ensenyament del Consell l'heu patida, és una situació que ens preocupa moltíssim i per tant, dintre de les línies de suport que té la Diputació de Barcelona, nosaltres, atesa una petició que ens ha arribat per part del Consell Comarcal, doncs farem un programa específic per activar un suport específic per a aquesta comarca en relació a les beques menjador. També us haig de dir que no és la primera vegada que això ens passa. Hi ha una altra comarca també molt afectada en aquesta situació, que és el Baix Llobregat, i nosaltres també mirem d'atendre a cada comarca en relació a aquelles necessitats que li són més peremptòries. Tenim comarques on les necessitats que ens posen a sobre la taula són unes altres. Nosaltres, també per la gran quantitat de població, més de 900.000 habitants a la nostra comarca, tenim aquesta necessitat en relació a les beques menjador. Per tant, anunciar-vos que estem ja tramitant i espero que properament puguem aprovar una línia de suport perquè totes aquelles demandes que tenim al Consell de beques menjador en aquell tram que trobem famílies que tenen necessitats les puguem ajudar des del territori que és des d'on ha de ser. Entraria ja avui a parlar del que venim a fer. Nosaltres ens desplacem al Consell Comarcal i agraïm que el Consell ens serveixi per poder explicar el Pla Xarxa de Governs Locals. El Pla Xarxa de Governs Locals és l'instrument d'inversió principal que activa cada 4 anys la Diputació de Barcelona. I és un instrument que el que pretén és, d'una banda, que la Diputació de Barcelona, que la missió que tenim és cooperar amb els ajuntaments, doncs ho puguem fer a través d'aquest Pla Xarxa de Governs Locals. Com veieu, el Pla Xarxa s'activa ara el 2016 fins al 2019, fins a acabar el mandat, i el que pretenem és que puguem dotar de més eines per a un desenvolupament econòmic, social i territorial de la nostra municipi, de la nostra corporació. És important explicar que aquest Pla Xarxa parteix d'una figura jurídica que és un protocol general del pla, que seria com les bases d'execució del pressupost. Nosaltres, quan aprovem el pressupost anual de l'Ajuntament, tenim un document que es diu bases d'execució del pressupost, que ens explica, un cop aprovat, com activarem aquells diners, què haurem de justificar, quina memòria, etcètera, etcètera. Bé, doncs aquesta figura jurídica ja la vam aprovar tots els grups de la Diputació, vam donar recolzament a aquest protocol, i aquest protocol era el que definia el sistema de cooperació. Aquest protocol, un cop aprovat, ens permet que ara nosaltres ja puguem venir al territori i explicar concretament les 3 potes o els 3 instruments clau del Pla Xarxa. Els tres instruments clau del Pla Xarxa de Governs Locals, alguns ja els coneixereu perquè repetiu en l'alcaldia, però d'altres, si sou nous, probablement no coneixeu amb tanta profunditat aquests instruments. El Pla Xarxa de Governs Locals té 3 instruments bàsics. Un és les meses de concertació. Les meses de concertació són l'instrument a través del qual activem recursos econòmics
per ajudar a inversió en infraestructura i en equipaments. Per tant, aquelles necessitats en infraestructura i en equipament les heu de vehicular a través de meses de concertació, que després explicarem amb més profunditat com funcionen. Les meses de concertació, que les pactem i les signem de manera individual amb cada un dels ajuntaments, el que pretenen és que vosaltres pugueu prioritzar com a màxim 5 projectes d'inversió i que fins i tot si que aquests projectes que heu prioritzat, per tant aquí es respecta absolutament l'autonomia local, per tant sou vosaltres els que prioritzeu els projectes, els quantifiqueu, ens presenteu una petita memòria i nosaltres també us ajudem a fer-ne la quantificació i la plurianualitat, perquè la durada de les meses de concertació és de 4 anys. També és veritat que a vegades ens cal una mica de flexibilitat, perquè pot ser que vosaltres a data avui poseu un projecte i resulta que és un projecte que no s'acaba consolidant les diferents fonts de finançament o després en voleu prioritzar un altre. Això ho podem fer al llarg d'aquest període doncs, de 4 anys de canviar també les prioritats. Però en principi, per situar-nos, hauríem d'entrar en aquests 5 projectes prioritaris. Que hi ha un ajuntament que ho vol concentrar en un sol projecte, no hi ha cap inconvenient, o només dos. El que fem és posar un màxim. Per tant, meses de concertació, després hi tornaré a entrar per explicar-vos amb més detall el procediment, però dir-vos que com a novetat, aquest any us donarem i us posem a disposició que la petició sigui ja electrònica i per tant via, via web tindreu una plataforma adequada i ho podreu entrar electrònicament. La segona pota, el segon instrument indispensable és el catàleg de serveis. Aquest és un catàleg que el que fa és oferir-vos diferents possibilitats i el que ha estat coordinador del catàleg enguany l'any 2016 ha estat el vicepresident primer i després us en donarà doncs, tots els detalls, també de terminis i com es fan les peticions. I finalment, els programes complementaris, que com us deia, són programes que s'han hagut d'activar atesa la necessitat social, el context social i econòmic que estem vivint ha fet que necessitéssim d'aquests programes complementaris i són programes que sobretot s'han focalitzat en el suport a la població més desfavorida. Han estat programes d'assistència social, d'emergència alimentària, plans d'ocupació, etc. I aquest mandat també activarem els programes complementaris. Perquè tingueu una radiografia del que va passar fa 4 anys, o aquests darrers 4 anys, bàsicament. Aquest mandat que hem acabat i que hem liquidat i que molts de vosaltres esteu acabant de liquidar tots els projectes si és que no ja ho teniu tot executat i liquidat, que és gairebé tothom ho té bastant bé. Nosaltres, a través del pla xarxa de governs locals, que eren, com us deia, les meses de concertació, els catàlegs, que són anuals, per tant, cada any traiem un catàleg, i els programes complementaris, vam activar 794 milions d'euros que es van distribuir al territori. Altres instruments de suport. Vam activar altres instruments de suport, com són els instruments de suficiència financera, els crèdits pont que demaneu, els crèdits de caixa, però també, i en aquí la quantitat va ser una quantitat significativa, també tot l'avanç que us vam fer de fons de cooperació local. Recordeu que la situació de la Generalitat era absolutament delicada, el fons de cooperació local no arribava i vam arribar a un acord amb Generalitat que Diputació avançava el fons de cooperació local als ajuntaments, però amb la condició que Generalitat el retornés. En aquest moment Generalitat l'ha retornat tot i per tant estaríem a zero, diguéssim, a nivell d'operació amb Generalitat de Catalunya estaríem equilibrats. Però, clar, vam poder avançar tresoreria als ajuntaments, que era absolutament necessària i imprescindible. També dir-vos que totes
tota aquesta xifra econòmica repercuteix en actuacions al territori. I us volem donar la dada de les actuacions perquè veieu el volum que suposa gestionar a totes les vostres peticions a nivell intern de la Diputació. En meses de concertació es van gestionar més de 2.158 actuacions, en catàleg de serveis 54.110 actuacions i en programes complementaris 4.708 actuacions. Enteneu per què en meses de concertació posem un topall de 5 projectes màxim, perquè si no poséssim topall, evidentment aquestes xifres se'ns dispararien i podríem arribar a col·lapsar la casa. I per tant, què volem? Volem ser eficaços, eficients, volem poder resoldre les peticions, després el Dionís explicarà en quins terminis les volem resoldre, i per tant el que hem intentat és que tot això es produeixi amb la màxima celeritat possible. Nosaltres, d'aquesta xifra que hem posat al territori, si ho repartim per població, estaríem parlant que hem pogut aixecar una inversió de 211,81 euros per habitant. Què ens agradaria? Ens agradaria en aquest mandat mantenir aquesta xifra i si podem incrementar-la. Per tant, avui no us venim a donar la bona notícia d'incrementarem en tant, perquè no ho podem fer, però sí que us volem dir mantindrem el mateix, com a mínim, i si podem millorar-ho en funció de la liquidació dels pressupostos, en funció de com es vagin plantejant els nous pressupostos, els nous marcs d'ingressos, veurem si podem anar incrementant aquesta xifra. En relació als programes complementaris, dir-vos que en aquest mandat ja hem fet un primer programa complementari, que potser ha quedat desapercebut perquè era a final de desembre passat, però què vam fer? El que es va fer va ser que tot el pressupost que ja vèiem que no s'executaria a nivell de Diputació el vam agrupar a través d'una modificació de pressupost i, per tant, totes aquelles partides que no s'havien pogut executar a través d'aquesta modificació de pressupost es van agrupar i es va poder aixecar un pla de 10 milions d'euros que anava justament a serveis socials, a despesa corrent i sobretot amb aquests dos sentits, no? Sobretot assistència social i la sostenibilitat de les hisendes locals, suficiència financera. Per tant, molts ajuntaments els va poder ajudar a tancar l'any, però d'altres el que vam fer doncs, és poder reforçar els equips de serveis socials, l'atenció social o el que són els suports que donem a través de les àrees socials. Aquest és un exemple de quina ha de ser la nostra funció. Per què? Perquè, com sabeu, a nosaltres també se'ns aplica la regla de la despesa. Per tant, si nosaltres gastem menys, l'any següent doncs ens ve marcat pel que hem gastat, el que podrem gastar l'any següent ens ve marcat pel que hem gastat l'any anterior. Si nosaltres no activàvem aquests recursos, eren recursos que no gastàvem i ens restaven de poder-los, per tant, posar a disposició en el pressupost següent. Per tant, aquesta també és una manera d'operar, que és una manera de dir, escolta, si no hem executat per una sèrie de raons que estan motivades per cada àrea, doncs aquests recursos els hem d'activar cap al territori, que el territori sí que els gastarà. Recordeu que teniu temps per justificar aquesta despesa que ja heu rebut i heu ingressat fins al juny del 2016. I fins aquí us hem explicat el marc en el que estem treballant. Ara el Dionís explicarà el catàleg i jo després entraré a concretar-vos meses de concertació. Dionís, endavant. Molt bé, gràcies, presidenta, gràcies, president del Consell Comarcal, alcaldesses, alcaldes, tècnics, moltes gràcies per ser aquí. De fet, és voluntat de la Diputació i és obligació de la Diputació acostar-se al territori. I és obligació de la Diputació acostar-se al territori perquè estem al servei del territori. La Diputació no deixa de ser més que un ens supramunicipal, el qual, dotada d'uns recursos importants, el que ha de fer és una funció que apuntava el president comarcal, l'Ignasi, que és la de donar les mateixes oportunitats a tots els ciutadans de la demarcació de Barcelona, visquin on visquin.
Catalunya és absolutament asimètrica, les comarques també són asimètriques i les diferències entre un municipi i l'altre són brutals pel que fa a territori, a número d'habitants, a possibilitats de desenvolupar-se d'una manera digna, i el que fem nosaltres és posar aquests recursos a disposició dels ajuntaments perquè qualsevol ciutadà, visqui on visqui, tingui les mateixes oportunitats. Per tant, això només ho podem fer amb el feedback dels alcaldes i alcaldesses, regidores i regidors, i dels consells comarcals, i de les MDs, i dels consorcis, i de les mancomunitats. Així és com ha explicat la presidenta, que les meses és un programa plurianual, el catàleg és un instrument viu, i és un instrument que té un any de durada. Per tant, aquest feedback, aquest contacte amb el territori és imprescindible perquè sigui útil i es puguin adaptar. El catàleg de serveis és, per dir-ho d'alguna manera, pels que no ho conegueu, és la carta del restaurant. El menú és el nostre pressupost ordinari. El nostre pressupost ordinari del nostre ajuntament ens dona el que ens dona segons la casuística que tinguem, segons la situació econòmica on estiguem i segons les necessitats que tenim en el nostre municipi. Per tant, evidentment, si és un municipi petit, té els seus encotillaments i si és un municipi molt gran, en té uns altres. El que pretén ser el catàleg és la carta, el dinar del diumenge, aquella oportunitat de prestar aquell servei que no tenim capacitat ni econòmica, ni de recursos humans, ni de recursos materials per poder-ho prestar i poder suplir aquesta mancança i que el nostre ciutadà del nostre municipi tingui les mateixes oportunitats que el ciutadà de qualsevol altre municipi. Sant Jaume de Frontanyà, 27 habitants, si no recordo malament, Barcelona capital, els habitants que té. Aquesta és la intenció. O els consells comarcals. El Vallès Occidental, prop de 950.000 habitants, el Moianès, que és d'on ve un servidor, no arribem als 14.000. Val? Per tant, aquesta és la funció, i com que és tan important, el que fem, i tal com ha anunciat la presidenta, és augmentar la dotació econòmica d'aquest any, del 2016. Seran 58,6 milions d'euros, que això representa un augment de 4,1 milions d'euros i un 7,5% més respecte a l'exercici 2015. Aquí en aquest gràfic podeu veure l'evolució, per tant, la importància que té el catàleg per a la Diputació de Barcelona, dels recursos, l'augment dels recursos. L'any 2012 estàvem amb un total de 44,4 milions d'euros, per aquest 2016 en tenim previstos 58,6. Per al que fa tant als recursos econòmics, per tant, diners, injecció a la vena de les nostres finances municipals, com tècnics, aquell suport tècnic que ens presta la Diputació des de la confecció de nòmines, els serveis jurídics, aquells estudis de viabilitat dels nostres serveis, el que sigui, que són recursos tècnics, personal de la pròpia Diputació, que està al servei dels municipis, mancomunitats, consells comarcals, i els materials, que van des dels bancs i les papereres, no? que tots coneixem. Diu-se que en aquest període 2012-2016 l'augment és d'un 32%, que són 14,2 milions d'euros més, que en un moment de crisi profunda del 2012 i ara que tampoc n'hem sortit, doncs aquest increment és prou important i ens va prou bé tots plegats. Perquè vegeu una mica la distribució d'aquesta oferta del catàleg de serveis amb els recursos, sapigueu que conté 231 recursos, que són 17 més que en l'exercici anterior, per tant un 8%, i que aquest augment es reparteix en totes aquests tres potes. L'econòmic, que representa un 30%, el material, que representa un 21%, i el recurs tècnic, que representa el 49%. Qui pot accedir i qui no pot accedir a aquest catàleg? Doncs hem fet diferents trams, perquè els diferents municipis tenen diferents necessitats, i per ajustar-nos al màxim possible, dius que de l'oferta total que té el catàleg, els ajuntaments accedeixen a 228 projectes, programes, els ajuntaments a 196, de fins a 1.000 habitants, els de fins a 5.000 habitants 200, i els consells comarcals a 153, però a part en tenen dos d'específics per consells comarcals. El que hem intentat fer és facilitar les coses. Entenem que si presentem el programa, el catàleg, el programa xarxa ara, i que està disponible des de finals del mes de desembre, i s'acaben, bueno, comencen a caure els terminis, doncs el que hem de fer és facilitar moltíssim
l'accés a aquests recursos, la demanda d'aquests recursos. I el que hem fet ha sigut millorar aquest cercador de recursos a través de la pàgina web amb el seu manual d'ajuda, i això és molt important per als ajuntaments que teniu uns bons recursos tècnics i teniu gent preparada i gent que ja té una dinàmica, però també està pensat i molt en aquells ajuntaments petits que no tenim capacitat de tenir recursos tècnics, que no hi ha molta experiència dintre de l'ajuntament per poder treballar aquests programes. Per això també molts ajuntaments no hi accedien per la complexitat administrativa que els representava. A través d'aquest cercador de recursos intentem fer-ho fàcil. Per què? Perquè la majoria dels municipis de Catalunya, aquests programes, qui els farà, qui els demanarà i qui els sol·licitarà i qui picarà, segurament serà la regidora o el regidor de torn, que en hores estan hores que podrien ser el vespre o podrien estar en altres llocs, doncs estarà a casa picant i buscant. Això és una de les coses importants que ens amoïnava i que hi estem donant solució a través d'aquest cercador. Un altre dels reptes era, com us he dit, l'accessibilitat, però també la transparència i també l'exigència en la qualitat. Què vol dir això? Que així és com per molts ciutadans la Diputació és un ens fosc que poder no té gaire transparència segons ells, nosaltres ens hem d'esforçar com a màxims responsables a que no sigui així i que no es tingui aquesta visió, perquè els recursos hi són, els ajuntaments, els consells comarcals, les MDs, etc., que l'utilitzen en saben perfectament de la seva necessitat i utilitat, i el que cal és que això sigui encara molt més conegut i que tothom hi tingui accés. Per fer-ho, el que s'ha fet, i ja ve del mandat anterior, és acreditar-nos amb AENOR, en aquest cas, perquè ens auditi i perquè ens obligui a complir uns paràmetres de transparència, d'eficiència, de més qualitat. Per tant, ens autoimposem ser eficients, ser transparents i que els nostres recursos posats a la vostra disposició siguin de més qualitat. I l'altra manera que tenim per poder aconseguir aquests reptes és això, amb el feedback. Com l'aconseguim? Doncs segurament tots vosaltres heu rebut durant aquests darrers mesos enquestes. Ens consta que més d'un ha dit quina munió d'enquestes, no tinc temps de contestar-les, però són imprescindibles. Penseu que prop d'un 50% de les enquestes, s'han enviat prop d'un 50% d'enquestes previstes pel catàleg, això ha suposat una resposta de 2.683 enquestes i que han suposat propostes de millora per un volum de prop de 2.800. Això és imprescindible perquè aquest instrument sigui realment útil. Les necessitats dels ajuntaments i del país han anat canviant els darrers anys. Si ens l'imaginem, fa 6 anys segurament no ens podíem imaginar on seríem ni quines coses haurien passat en el país. Per tant, ha de ser un instrument viu. I per això és importantíssim que ens feu arribar totes aquelles demandes, propostes, suggerències, canvis que considereu, coses que trobeu a faltar, perquè en el proper catàleg i el successiu els puguem anar adaptant i incorporant en aquest catàleg de recursos. Per què fa els tràmits i el calendari? Dius que, així com amb les meses també es comença amb els tràmits electrònics, també els tràmits per aconseguir aquests recursos han de ser electrònicament. I el que us demanem és que les justificacions també ens les feu arribar a través dels tràmits electrònics. Per què? Doncs com ha explicat la presidenta al començament, si no recordo malament, eren 60.900 recursos que s'han activat des de la Diputació en l'anterior mandat. Això vol dir un volum de treball, de documentació brutal, que per ser eficients i eficaços i transparents, el que ens cal és que sigui tot tramitat electrònicament. Què aconseguim amb això? Doncs ser més eficaços, més eficients, i que allò que us importa a vosaltres, que és que es pugui cobrar l'abans millor, ho puguem complir. Si ens imaginem aquests 60.900 expedients, crec que podem arribar tots a la mateixa conclusió, que si ho fem telemàticament ens aniran molt millor tots plegats. També hi hem adjuntat aquest tutorial de justificació de despeses perquè qualsevol ajuntament tingui la capacitat tècnica que tingui, doncs ho pugui fer. És un tutorial molt simple, però crec que el podreu aprofitar moltíssim. Calendaris. El 18 de desembre de l'any passat, del 2015, es va obrir les sol·licituds per al portal de tràmits.
La finalització dels ajuts econòmics finalitza aquest 2 de febrer. Aquests expedients s'aprovaran amb Junta de Govern amb data 28 d'abril i teniu com a període d'execució des de l'1 de gener de 2016 al 31 de desembre del 2016, períodes d'execució. Pel que fa a la justificació, teniu de temps fins al 31 de març del 2017. El calendari per a aquests recursos tècnics i material també es va obrir la sol·licitud del portal de tràmits el 18 de desembre. Aquest primer termini és el 2 de febrer i en teniu 3 més de terminis, 31 de març, 30 de setembre i 31 de desembre. Ens hem marcat com a data de resolució d'aquests recursos, d'aquestes peticions, de 3 mesos. Per tant, quan feu la petició, penseu que ens donem com a màxim 3 mesos per poder-los respondre i que els pugueu tenir. Evidentment, farem tot el possible, farem mans i mànigues perquè aquest temps sigui molt més curt, eh? Però si més no, ja teniu com a referència que en 3 mesos ens hem posat de màxim poder respondre i poder resoldre aquestes sol·licituds. I em sembla que jo ja he acabat, presidenta. I... Molt bé. Després obrirem un torn perquè feu preguntes i ho comentem. Per tant, catàleg, és un recurs que està ja activat i que tenim uns terminis una mica justos perquè s'acaba les peticions econòmiques el 2 de febrer. Per tant, ens interessa que estigueu tots al cas perquè els vostres departaments pugueu demanar. Quan pensem en catàleg, no?, d'aquests 56 milions, no? 56 milions d'euros, quin percentatge arribaran a la nostra comarca no ho podem saber fins que no coneguem exactament les peticions dels ajuntaments que estiguin fonamentades, que estiguin motivades. Per tant, és molt relatiu. A vegades quan ens pregunten, bueno, però en catàleg, com feu la distribució? És molt difícil poder donar una distribució territorial perquè va en funció de les peticions. I us poso un exemple molt clar. Jo, com a Sant Cugat, em mirava una mica amb catàleg de dir, escolta, jo vull veure ajuntaments de la meva dimensió quants diners reben per catàleg. I sempre em trobava, doncs concretament em comparava amb Sant Boi per població i sempre li deia a l'alcalde de Sant Boi, escolta, no sé com ho fas, però sempre reps més diners que jo. Bueno, és que Sant Boi feia el doble o el triple de peticions de les que fèiem des de Sant Cugat i per tant depèn de vosaltres també que pugueu doncs, recuperar aquests recursos. Clar, penseu que hi ha programes que requereixen cofinançament i per tant no sempre des de l'Ajuntament estàs disposat doncs, a cofinançar-lo. Per tant, heu de també ser realistes amb els recursos que demaneu, perquè val més demanar-ne pocs però que els puguis executar que no demanar-ne molts i després que no executis i no acabis doncs, rebent aquella partida. Per tant, catàleg queda clar, anem i tornem a meses de concertació. Us deia que meses de concertació era l'instrument a través del qual doncs, concretàvem la inversió en infraestructures i en equipaments, però també en el manteniment d'infraestructures i d'equipaments. Per tant, hem posat 4 grans calaixos molt genèrics perquè vosaltres la inversió que voleu fer, l'equipament que voleu prioritzar, el pugueu encabir en un d'aquests grans calaixos. Com us deia, manteniment i reposició d'inversions, teniu un pavelló doncs, amb una teulada amb goteres, el manteniment, la renovació d'aquesta teulada entraria sota aquest concepte. Noves inversions, bueno, doncs noves inversions poden ser des de que voleu posar doncs, un nou espai de biblioteca o voleu fer un equipament cultural, qualsevol nova inversió doncs que sigui doncs, i que tingui aquesta cabuda en els diferents capítols pressupostaris. També prestació de serveis públics i garantia de la cohesió social i solvència financera. Per què hem posat aquests dos calaixos com amb despesa que pot ser objecte de finançament? Ho hem fet perquè recordeu que, com deia molt bé el president del Consell, els ajuntaments venim de 4 anys molt difícils, en els que no podíem fer inversió o qualsevol
no podíem prioritzar inversió perquè teníem una demanda de despesa corrent, de despesa amb necessitats peremptòries de la ciutat, que no ens podíem permetre activar inversió. I per tant, tots els recursos els destinàvem doncs, als serveis més essencials, com eren serveis socials, com era ensenyament, com ha estat doncs, escoles bressol, com ha estat totes aquestes qüestions que ens eren primordials. Per tant, també ens vam trobar que hi havia, atès que ens va canviar la normativa, molts ajuntaments que estaven per sobre del nivell d'endeutament i per tant eren ajuntaments que havien de fer un sobreesforç en rebaixar els nivells d'endeutament i posar-se doncs, en una situació més normalitzada. I per tant ja vam obrir en el mandat passat la possibilitat que el 30% d'aquests diners que tradicionalment anirien a inversió es poguessin destinar a suficiència financera o a despesa corrent. Hem mantingut aquesta condició. Per què? Perquè hem pensat que encara tenim a les nostres ciutats necessitats importants a cobrir i per tant entenem que aquells que aquests darrers 4 anys hagin pogut situar-se doncs, en una posició de sostenibilitat econòmica i financera podran destinar-ho tot a inversió, però aquells que no, que tenen més dificultat, doncs podran encara recolzar-se en aquest instrument per atendre doncs, aquests altres capítols pressupostaris com poden ser doncs, el capítol 1 o despesa ordinària. Us deia que per primera vegada el tràmit de sol·licitud serà electrònic. Això també és una novetat, però us ho farem molt simple. Hem activat a través doncs, del portal de tràmits un sistema de tramitar la sol·licitud amb 3 passes. Concretament, accediu a les convocatòries actives de meses de concertació 16-19. La convocatòria està activa ja, per tant, qualsevol que vulgueu avui ja entrar en el portal hi podeu entrar. Aquí trobareu de seguida els recursos disponibles i veureu, ja que hi ha un quadradet i posa, per exemple, manteniment i reposició d'inversions, recurs econòmic, i aneu doncs, seleccionant i ja veureu que es van fent les passes. Omplireu la sol·licitud i annexareu una documentació que us demanem i llavors amb la signatura ho podeu entrar. Quina documentació us demanem? Bueno, en primer lloc, ja us he explicat abans que posem un màxim de 5 sol·licituds, per tant, demanem que feu aquesta reflexió de prioritzar quines són les inversions principals que voleu abordar al llarg d'aquest mandat i heu de posar una memòria de cada una de les actuacions. Per tant, una memòria justificada del per què aquella inversió. També, a més de la memòria, us demanem l'informe de situació financera de l'ens local. No amb cap ànim fiscalitzador, sinó precisament per poder valorar si ens demaneu aquest 30% per destinar-lo a despesa corrent, realment, com va acompanyat de l'informe de suficiència financera, podem entendre que teniu aquesta necessitat. També és veritat que aquest instrument hauríem de mirar, de preservar-lo com el principal instrument d'inversió. Els ajuntaments podem activar la inversió a través de l'estalvi ordinari, i això ens costa moltes vegades perquè fem el pressupost equilibrat ingressos i despeses i a vegades ens és molt difícil aconseguir d'aquest pressupost un estalvi ordinari amb el que podem fer inversió. Podem fer inversió a través d'endeutament, línies de crèdit, podem fer inversió a través del suport que ens ve d'altres administracions, la Diputació, el Pla Xarxa, meses de concertació. Però no sabem si en aquests propers anys tindrem Pla Únic d'Obres i Serveis, que era l'altre sistema a través del qual nosaltres activàvem inversió. Per això, què us recomanaríem? Home, si teniu una situació financera sanejada, i per tant podeu pagar la despesa corrent amb normalitat, mireu de destinar el 100% de la mesa de concertació a inversió perquè serà dels pocs instruments d'inversió que tindrem a l'abast. Bé, l'enviament de l'informe de situació financera tanca la fase de presentació
i després nosaltres, el nostre equip tècnic, ja fan les valoracions corresponents i us convoquen per l'assignatura de la mesa de concertació on ja concretem el muntant. Després parlarem de les quantitats. Quins són els calendaris, com dèiem? Nosaltres hem tingut molt d'interès de fer aquestes reunions perquè volem que presenteu sol·licituds i, per tant, per incentivar la presentació de sol·licituds, perquè el termini acaba el 31 de març. Tenim temps, però el 31 de març acabaria el termini de sol·licitud per part dels ajuntaments i, per tant, a partir de l'abril al maig podríem ja seure a signar amb cada ajuntament doncs, la inversió que podrem aportar. També en les meses de concertació hi tenen entrada els Consells Comarcals i tenen entrada altres ens, com són les entitats municipals descentralitzades o les mancomunitats que són entre diversos municipis. Per tant, aquests altres ens tindran termini fins a 31 de maig per presentar les sol·licituds. Per acabar, comentar-vos les xifres. El que jo us diria és que nosaltres partirem de l'inicial que vau tenir cada un dels ajuntaments. És a dir, a cada municipi se li va atorgar ja en el passat mandat, per tant en el pla xarxa, un import inicial en funció de les demandes. Per tant, perquè us guieu, les demandes que presenteu haurien d'encaixar aproximadament amb l'inicial que veu rebre en aquests darrers 4 anys. Després d'aquest inicial pot ser que surti alguna situació d'emergència, alguna situació doncs, que s'ha col·lapsat un edifici en la població i hem d'atendre-ho i llavors apareix doncs, un complementari en aquest import inicial. Però en principi miraríem de respectar aquests imports inicials. Per tant, rebríeu el mateix que veu rebre aquests darrers 4 anys i en funció de les liquidacions que anem fent de pressupost veurem si podem activar una mica més a través doncs, de programes complementaris que evidentment doncs, tirarem endavant. Programes complementaris. Els programes complementaris, com us deia, anaven sobretot orientats a atendre les necessitats més urgents i vam activar programes importants en relació a l'atenció social. Però també l'objectiu és tirar endavant un programa complementari de plans d'ocupació. Els plans d'ocupació han estat, entenem, molt ben valorats a nivell dels ajuntaments. Per tant, ens agradaria que el proper mes de març poguéssim activar un programa complementari de plans d'ocupació i estudiarem altres programes complementaris que també puguin ser d'interès per als diferents municipis. Criteris de distribució. A veure, els criteris de distribució són criteris objectius i són criteris que veureu de manera molt clara. En principi, hi ha un primer criteri que és el de la població. Per tant, es computarà la població d'acord amb el darrer certificat de població, no sé si computa de l'any anterior, però per tant el certificat que tinguem de població més immediat per ajustar-nos a la realitat del municipi. Aquest és un criteri clau. Un altre criteri és el de la territorialitat, la superfície de territori que teniu i que té cada municipi. I un altre criteri que anem incorporant en gairebé tota la distribució de recursos és el criteri de persones que estan a l'atur de cada població. També, quan nosaltres tenim, per tant, una sèrie de recursos i els hem de distribuir, posem un topall a dalt perquè, si no topéssim l'Ajuntament de més població, s'enduria molts recursos. Ja ho acordem amb els ajuntaments, concretament tant en Barcelona com l'Hospitalet de Llobregat, que són els més alts, i posem un mínim de recursos per baix perquè els municipis de menys població rebin sempre un mínim de recursos. Per tant, el que mirem de fer és una distribució que sigui el més equitativa possible en funció de trams de població, en funció de nombre de persones a l'atur
i en funció de quilòmetres de territori, perquè ens trobem, com us deia, en municipis amb molt poca població i molt pocs ingressos per impostos, però que han de mantenir una molt àmplia xarxa de camins, per exemple. Per tant, i en canvi potser tenen menys demandes socials. Municipis amb moltíssima població, que potser tenen un terme municipal molt petit, però en canvi tenen altíssima demanda social. Per tant, aquests seran els criteris a través dels quals farem la distribució dels recursos, que és com s'ha vingut fent ja en el passat mandat. I crec que fins aquí i estem a la vostra disposició i moltes gràcies per l'atenció que ens heu donat. Gràcies. Una consulta. Comentaves que el punt de partida, és a dir, hem de fer l'anàlisi de... És a dir, el municipi que s'ha nutrit de xarxa aquests últims 4 anys. Sí. Llavors, si l'antic equip de govern no va tirar d'aquests recursos, doncs, en comentes, hipoteca... És a dir, si era un equip que no feia servir aquest instrument, hipoteca els que ara hi som, no? Sí, però mirem... No sé, mirem de... Mirem d'equilibrar-ho. El que nosaltres també mirem és que els municipis... És a dir, que els municipis que estan amb un determinat número d'habitants rebin tots més o menys el mateix. Llevat alguna excepció per alguna qüestió molt, molt determinant, però s'hauria d'explicar i motivar molt. Per tant, si nosaltres veiem que en el vostre cas esteu, diguéssim, esteu molt per sota del que realment estan els altres, hauríem d'ajustar-ho. I això ens ha passat, no seria la primera vegada que això ha passat. I per tant, el que mirem és llavors de reajustar i poder recuperar. Per tant, aquest mandat, vosaltres quan planifiqueu, també us ha de servir, perquè nosaltres ja mirarem el nombre d'habitants que teniu, de dir, home, doncs estan molt per sota, doncs anem a aproximar-ho. Per tant, mirem de posar un criteri equitatiu. Jo per complementar això, el que et diria també, i el que us diria, és que com que som plans plurianuals i els hem de presentar ara i no sabem què passarà d'aquí un any o d'aquí dos anys, el que cal és tenir les coses prou clares, perquè els tempos administratius ja sabeu tots i totes que són molt lents i en canvi el mandat passa molt ràpid i si volem canviar, que es pot canviar el programa o aquell projecte que teníem, canviar-lo d'aquí un any o d'aquí un any i mig, l'únic que ens suposarà és que no el podrem executar en aquest mandat i pot ser que programes molt ambiciosos o projectes molt ambiciosos que no es puguin acabar de desenvolupar, ja ho ha dit la presidenta, perquè comptàvem amb altres administracions que ens farien un ajut també econòmic i després no arriben. Això el que farà serà penalitzar molt més i que no tinguis tota l'oportunitat d'esgotar tots els recursos. Això és important, que tingueu les coses molt clares. També dir-vos que teniu el servei d'assistència i cooperació a l'abast. Per tant, si abans d'omplir les fitxes voleu fer-hi una trucada i que us atenguin i per explicar-vos una mica si encaixa o com ho esteu plantejant, també ho podeu fer. I després, quan seiem amb l'Ajuntament per ja tancar, també ajudem a això, de dir, home, prioritzem i mirem que surti, sobretot en funció de les vostres necessitats. Normalment, a l'hora d'executar, en meses de concertació, el que ens passa és que demanem projectes que normalment no tenim encara ni l'executiu fet, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, què passa? Que se'ns acumula, i això el coordinador general de la Diputació, el Xavier, que ha portat especialment el programa de cooperació, ho pot explicar molt bé. Els primers dos anys tenim tresoreria que no utilitzem perquè esteu en fase de redacció de projecte que també entra. És a dir, tu dins de la mesa de concertació pots entrar-hi la redacció, per exemple, del projecte de biblioteca. O pots redacció del projecte. Clar, tu amb redacció de projecte necessites una quantitat que no és la mateixa quan fas l'execució de l'obra. I per tant, els primers dos anys tenim una demanda que és relativament baixa i els darrers anys
el ritme de tresoreria, diguéssim, és important. Però bueno, en principi, no, Xavier, funciona així. Si teniu algun projecte fet i que us interessa executar ja, el podeu entrar. I per tant, podeu entrar i començar a tirar-lo endavant. De fet, l'informe de suficiència financera també us pot servir a vosaltres de control o de diàleg, per dir-ho positivament, amb la vostra intervenció. Perquè si teniu un projecte molt clar, però després resulta que l'interventor us farà un informe negatiu, doncs tot aquell temps, tota aquella energia i tota aquella hipoteca de recursos, doncs tampoc aportarà a cap lloc. I això de tirar pel dret tampoc, ara tenim l'obligació dels informes financers en els ajuntaments, doncs també és una manera de dir, val, doncs, de comú acord podem anar cap allà, podem disposar dels recursos, la llei de pagament a proveïdors també ens encotilla molt, perquè hem de tenir recursos propis per poder fer front als pagaments abans que puguis cobrar la liquidació. Jo primer us agraeixo també el fet que enguany aquesta legislatura el tràmit de les meses de concertació s'hagi accelerat respecte a la legislatura passada, que sí que va ser, diguem-ne, més complicat i que per tant doncs no va ser tan inici de legislatura i per tant va ser més difícil de poder planificar quines eren les inversions. No? El que sí que estem tots els municipis com bastant pendents i també els consells comarcals és de la futura convocatòria que la Direcció General ens assegura que vindrà durant el mes de febrer en relació als fons FEDER. Jo no sé a nivell de termini si això més o menys quadrarà, perquè molts municipis haurem de buscar cofinançament si ens presentem a fons FEDER a través de fons de la Diputació. Entenc que això no ha d'haver-hi problema, però sí, és veritat doncs, que és una de les qüestions importants i segurament en previsió de que no hi hagi puosc, perquè la Direcció General d'alguna manera ja ho ha insinuat, és veritat que l'altra gran font de finançament que tindrem els municipis i els consells comarcals per tal de poder tirar endavant projectes seran els FEDER, i que aquí qualsevol tipus d'ajuda que ens pugueu brindar, ja sigui per tal de poder cofinançar a través de les meses de concertació, ja sigui per intentar aconseguir projectes, ja siguin comarcals, ja siguin pels propis municipis, clar, penseu que els municipis inferiors de 20.000 habitants no es poden presentar sols els projectes i que per tant d'alguna manera aquí s'haurà de buscar sinergies en el territori, ja sigui a través dels consells o ja sigui a través de... I per tant aquí sí que necessitarem certa ajuda i a més la necessitarem en breu segons les previsions que ens diuen la Direcció General. Sí, sí, aquí hi estem treballant. Aquesta serà un dels instruments clau i per tant hem de poder fer les coses bé. Nosaltres com a Diputació també ens presentem als fons FEDER amb projectes concrets, amb ajuntaments i amb consells comarcals. Per tant, també en aquest sentit, si hi hagués algun projecte que el Consell hagués consensuat amb tots els ajuntaments i per tant fos un projecte d'abast comarcal, nosaltres podríem sumar-nos-hi i acompanyar-vos en el procés. Vull dir que estem disposats i ho estem treballant, tot això. Si en alguna de les actuacions de noves inversions tenim previst o es vol algun tipus de crèdit, creus que en les negociacions es podria parlar ja també de demanar crèdits a l'administració i parlar de les dues coses? Sí, sí, cap inconvenient. Sí, sí, nosaltres tenim les línies de crèdit. Justament vam aprovar per... Ah, dijous aprovarem. És que jo dic, jo sé que he signat la proposta. Exacte. Dijous portem a aprovació per Junta de Govern la licitació i l'oferta, per tant, a les entitats bancàries que vulguin treballar precisament amb totes les línies de crèdit que la Diputació articula cap als ajuntaments. Llavors, aquesta vegada hem posat una sèrie de clàusules socials per demanar doncs, que les entitats bancàries tinguin un projecte o un pla de responsabilitat social. Aquí fent cas als nostres companys, Quim Duran de la CUP i el Carles. Intentem entre tots fer i millorar les coses i per tant hem demanat a una sèrie de clàusules a les entitats bancàries, amb l'Anna també ho vam consensuar i per tant pensem que se'ns presentaran entitats, que tindrem oportunitat de seguida de poder-vos oferir totes les línies de crèdit, per tant estem en ello. Molt bé, doncs si no hi ha més qüestions, us agraïm novament la presència avui aquí al Consell Comarcal
i us emplacem a que torneu a donar bones notícies com tantes vegades com vulgueu. Vale, ho farem, ho farem. Vinga.